Jo vaig tindre un pensament feliç, i és que Andana va publicar un llibre que ha sigut un autèntic best-seller en el món dels llibres il·lustrats. És un món que no és el meu, jo no faig narrativa, ni faig contes per a xiquets, ni tinc tants llibres il·lustrats com tot això, però un bon amic que es diu Francesc Gisberti, que em va fer un dia que es diu La Maria no té por, el va fer a partir d'una cançó del Dani Miguel, que jo crec que és un fenomen extraordinari, és un home que te'l menjaries a besades, perquè la gràcia que té per a conduir-se els xiquets, això no es paguen diners, fantasia no es paguen diners. I això va d'això, de fantasies, de la voluntat que una colla d'amics tenim de recuperar l'imaginari popular dels valencians. Va d'això, perquè La Maria no té por és un llibre que té un altre llibre dins. Són les aventures d'una criatura que es diu Maria, que se la juga amb... Jo no sé si Àngela el coneix, el llibre de La Maria no té por. No te'l saps? Jo el conec per la meva filla, però és un poquet més maco. És que a veure, saps què passa? Que els lectors de La Maria no té por és aquella mania que tenen els xiquets, ja us ho penseu, que es fan grans.